Clubhouse. Vaja, vaja, vaja. Aquí. Ah. Vaig, anava a tornar a ficar. Vale, vale, ja està. Ai. És que anava a dir que són moltes coses, no sé si tenim temps de... Sí, sí, sí. Ja està. Sí. I aquí canta com des... Us ho han xivat, això, tio. Amb qui heu parlat? És lo mateix. Aquí és quan obrim debat. A veure, a mi... Escolta, però primer el cafè, sisplau. Poi. Sí. Sí, me'n surto perquè, joder... A general, i ara com a general. Vale, tos. És igual, deixa-ho, deixa-ho, deixa-ho. No, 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 Anna. Ai, per què todo sale mal? Perdó. Què passa? És una agència de comunicació dedicada al gastromarketing. Mierda. La voleu conèixer? Endavant. Pues més alt la meitat. El que volia dir. Com que som inquietes, han volgut donar un altre sentit al... un altre sentit. Dios! Per què ets tan burra, tio? Doncs bé. Ets xiqueta. No sé com el pare és aquí. Han de dir de tu. Perquè, bueno, jo em vaig llançar una mica a la piscina sense saber realment el que podia passar. Se fue, se fue. Hi havia una manteca. Sí, hi ha de tot. Hi havia, tenia una manteca aquí. Hi ha de tot, hi ha de tot. Ja deia jo que tenia molta calor. I sabreu per què és especial la seva estada aquí amb nosaltres. No sé com acabar! I tant. Doncs bueno, adeu. Despedim. A veure, com que doncs ja, bueno, adeu? Sí, ja està, adeu la Juan i mi. És que... Però doncs bueno, adeu. Quina merda de despedir-se aquesta.